I al Parlament Europeu continuen les crítiques contra el president de l'Eurogrup, Jeroen Dijsselbloem, que ha acusat els països del sud de la Unió de demanar ajudes econòmiques mentre malbaraten els doblers en el qual hi han dones. El Partit dels Socialistes Europeus s'ha desmarcat d'aquestes declaracions i a Espanya la gestora del PSOE demana al president de l'Eurogrup que cessi en el seu càrrec. També demana la seva dimissió al país veí, Portugal. Dijsselbloem es nega a dimitir, però lamenta que el seu comentari hagi pogut ofendre.